fa de filtre perquè quan la grava és gran és com una formigonera i en el treball de les dones tritura aquelles conquilles que són febles o bé perquè són minudetes o bé perquè són fines i només deixa aquelles que són grans i dures. Per tant, per totes les situacions que depèn d'on està, pot oferir molt variacions. Bé, la situació actual, em sembla el que diria Joan, és que en aquest moment no hi ha cap estudi, a la qual hem mirat, jo no he trobat cap, per tant, no ha estudiat ni quants, què pot haver-hi? I es desconeix la seva biodiversitat. El típic objectiu és fer una primera aproximació a saber quins mous marins hi ha de pas de les conquilles aprofitant el que mostrava la mar, les conquilles que trobem a la platja. Per tant, nosaltres hem de ser. Seguirem el mètode habitual, la localització, l'explicar el material i definir els mètodes emprats. Primer que res, la localització podria fer potser una introducció un poc llarga, tot i que mos pareix ja que tots sabem el que és el Mediterrani, algunes puntualitzacions bases. En primer lloc, estem a la part occidental del Mediterrani, que vindria tallada per Sicília, pels estrets de Messina, en una part oriental i occidental. Hi ha algunes petites diferències. L'aigua està un poc més calenta en la part oriental, per l'entrada de l'aigua gelada de l'Atlàntic, i és també un poc més salada, perquè l'aigua de l'Atlàntic és menys salada, és més dolç. És la regió mediterrània on estem circunscrits, és la regió que es coneix com la Mar Balear i Tirre. Una altra puntualització que he ben mal assenyalat és que la circulació de l'aigua general, que està en aquesta part, de la nostra regió és una circulació que l'aigua fa una volta i per tant hi ha una circulació de nord-sud de la nostra costa. És això que explicaria que quan fem una barrera artificial, fem un port, a la part nord s'acumula molt de material i a la part sud. Per situar el Mediterrani, geològicament, i almenys situar la influència que té en la fauna actual, la mar no sempre com la té ara, si n'hi ha una estadició que conté milions d'anys, se va començar a obrir un mar que diem Tetis, els fòssils que han presentat els alumnes del Cretaci, a la segona quantitat, se va separar del continent que estaven junts i a partir del Triàsic se van obrir dos grans continents, l'Euràsia al nord i Gondwana al sud, i hi ha un mar que comunica, que separa aquests dos grans blocs. Pensem que està comunicat a tot el llarg. Podem trobar fòssils d'aquesta època, que estan trobats des dels xicots, emparentats en fòssils que podíem trobar a Mèxic o Califòrnia. El mar és un. Un fet important és que a partir d'un miocè que la zona oriental queda tancat, per tant ja no hi haurà comunicació amb l'Indo-Pacífic, i un fet recent en termes geològics molt important per la fauna actual és que fa 6 milions d'anys la part de l'estret de Gibraltar es va tancar. Com és una conca molt deficitària, ràpidament, un procés molt ràpid que pot ser en termes geològics de 2 o 3 mil anys, pràcticament se va secar tot, de certa una fossa. Tenim en compte que la part fosca és l'aigua i la part blanca representa la terra. Un milió d'anys després, els 5 milions d'anys, se va tornar a unir. Hi hauria una catarata fantàstica, que tampoc no duraria molt, però 3 mil anys, en l'estat de l'estat. Hi ha dos fets recientíssims que també afecten a la fauna que tenim. Este, quan se va secar mar, van perdre moltes espècies de la regió. Se van extingir, si sap o és que es van poder salvar en els costolls, moltes espècies. Quan va tornar, bàsicament tot el que va entrar va ser fauna atlàntica. I els dos últims fets puntuals serien els cicles quaternaris de glaciació per glaciació, que ens han portat que va entrar la fauna més gelada o més calenta, segons la fase que estem, i un petit fet molt recent és que allà el 1869 a l'esquerra se va obrir el canal de Suez de forma artificial, en el qual ha tornat a comunicar en la fauna indo-pacífica. La fauna del Mar Roig pot entrar en el canal de Suez i acantonar-se en la part oriental que és més càlida. I si de sort, també se va entrar. Això conforma que hi hagi faunes diferents. Tindríem en el punt A,
fauna més endèmica que ha sobreviscut a l'extinció del Messinià, la fauna més mediterrània, l'Atlàntica boreal, que és la gelada, hi ha un exemple, la tropical atlàntica, la indo-pacífica, que està entrant pel canal de Suez, i la que és circumpolar, que viu a tot. Bé, centrem-nos en les nostres boles. He pres com a químic del que és la platja de les boles, des del camí de la Pola, per Bufiana, fins a l'escollera que s'ha de la secretaria de la platja del Pla de la Torre de la Barcelona. Allí veu les tres boles i al llarg de tot aquest litoral és on han rastrejat les espècies. Tenim una imatge de la roda oberta, que és la roda de migjorn. Ja ho sabeu que la relació entre mar i terra ve separada, es separa les petites aiguamolls per uns cordons, en la part més al sud, més a migjorn, el cordó té de 1 a 2 metres de grans punxudes, i en la part més al nord pot ser a base de l'escollera que s'ha fet, tenim dos elements, el cordó és més baixet i el gra és més fi. Des de la zona, la cola fonda, hi ha un doble cordó i hi ha una llacuna en aigua de salobre i és molt més alta. Això configura dos tipus de natacionosi. Una, quan la grava és doble, fixeu que aquí la grava punxuda, molt gran, podem comparar-la en aquesta llauna de la nostra espècie, i veureu que el tipus de conquilla que hi ha és la conquilla de punxuda, corneges, petxinots, càrdols, que són totes del tipus que vos diria grans i d'una corfa dura. Per contra, aquí tenim un exemple d'una terra del Senor, sinó una zona nord, que hi ha arena molt fina, sí que hi ha una grava gruixuda, però és una arena molt fina que permet que conquilles molt més fines, molt més minutetes, es conserven perfectament. Aquí ja tenim un munt de tròquids, tenim pateles, tenim bivalves, inclús minudets, espícula d'aquí, una pulla estirada també és un parell, és a dir, s'han conservat més elements. El material s'ha recollit durant 8 hores, és a dir, 480 minuts, en 8 sessions diferents, que abarquen tot un any i al llarg de tot aquest tema. És veritat que s'han fet persones separades per anar a una bola oberta, o sigui, hi ha un problema. El mètode ha sigut recollir la mostra, cada mostra s'ha recollit 60 minuts de cronometrats, s'ha replegat totes les espècies que podia replegar a un grup, és a dir, s'ha utilitzat nuclis en camp i s'ha agarrat la llena fina i s'ha treballat en laboratori, s'ha repetit la mostra que mostria com fer gaes i s'ha determinat en casa les espècies. El recol·lector ha estat el mateix i hem seguit el principi de mostra. Cap individu. El resultat d'aquestes dues mostres és molt semblant, entre 40 i pico i 60 i pico han sigut totes les mostres, n'hi ha una més baixa que es va recollir a l'estiu, l'altre 6, que no he dit i ho menciono ara, que he procurat anar després de temporals de mar, que és quan puc agarrar material recient i s'ha acumulat. Quan acaba el temporal és un bon lloc, un moment per a fer-ho. En estiu no tenia temporal i vaig agarrar la mostra i potser vaig ser el que havia estat. Bé, ja tenim el resultat. Després d'analitzar totes aquestes mostres, primer ho analitzem en termes relatius, l'aqua dins del filomolus han sortit 5 classes representades, la més biodiversa és Castelbla, que és normal, a més la classe més biodiversa en el món actual, i van tenir la classe insectes del grup artòpodes, després la bivalvia, que és les petxines, que serien una tercera part, i tres grups que estan representats en baixa proporció, una és el cefalòpodes, la sèpia. La sèpia, per tant, quasi va tenir conquilles, n'hi ha un tot de tres, però això és un any. I els escafòpodes, que no van ensenyar a un, sinó que pareixia un policlacòfos, que s'han trobat també amb una espècie. En nombre d'espècies, hem de parlar de 121 espècies, que és una abundància relativa. Tenim 72 caragols, 40 bivalves, 2 escafòpodes, un cefalòpode i un policlacòfos. Aquí tenim, explicar-vos,
Probablement tots identifiqueu ràpidament una petxina, un bivalve, un bivalve, on pingem els músculs, on pingem les creixetes, on pingem els dalles, són ben coneguts, i els gastròlegs són caragols, caragols marins. Hem de recordar que ens han limitat a volumes, caragols marins. Caragols mitjans, les cornetes també, els mitjans tot, són una espècie de mitjans. A l'escarra inferior tenim els escafòpodes, que el pilot sí que no estem tan acostumats a veure, són també gurus, molt curiós, que viu semienterrat a l'arena i es filtrava com les petxines, per unes contactes i van filtrant l'anterior. La petxina, la original, la coneixeu tots, aquest de la sèpia, i el poliglot placòfor és un animal, o sigui, també dins algues, etcètera, però està format per 8 plàquines. 8 plàquines. Només vaig trobar en aquest cas l'última, la posterior de un exemplar. És un animal que no és tan freqüent, però aquí una zona també n'hi ha, i és possible de bones senses. Em va sortir una. Precisament començo ara una repassada aleatòria, perquè evidentment no puc soltar-lo a la llista, jo sempre tinc que ensenyar-los tots, com veureu una repassada aleatòria, per exemple, del que parlàvem del Fruta d'Olivàcius, que ha sortit. Va sortir de l'espècie d'escafòpode, mentàlic i dentàlic vulgari, i ara els caragols. El caragols hem posat aleatòria des del més corrent, el caragol fugent, que també ens agrada, fins a una meravella domestra, que és el caragol que és l'únic exemplar que trobaríem tota la vida, Mitroluma oligoidea, és una 9 o 10 centímetres, però una preciositat de gota de l'interi i en esta única decoració que veu. Aquí tenim els caragols, no mos té que despistar la forma, també són caragols de soc, com les pateres, com les lapes, són paretes, però tenen una obertura superior que d'on portaven les bràquies. Estos homineres, un lítium molt corrent, l'agulla, les fiates, una senquilla molt fina, que quan les pedres són dures, normalment és que és suïcic, que com és, que és calentria xinès. Es passa un poc ràpid, n'hi ha de molt de grans, de madurets, n'hi ha una gran biodiversitat, tròquids, no ho he pogut treure tot, però n'hi ha molts que n'ha servit. Diria, vaig passant-los un poc ràpid perquè la porraix pescalina i paro un poquet ara dels bivalves. Els bivalves també tenen molta vida, aquí per exemple des d'un arca hi ha tres arques, des de la caixeta i tot hi ha tres, una càrdio, aquesta és la descorrent, la cantocària tubercular que l'han vist tots perquè és molt resistent, estarà disfrutant, tot ha sortit a totes les mostres. Les mostres, una clara indicada de la freqüència, si que surt a totes les mostres, és un animal molt corrent, si que està pintant, és un primer indicador. Bé, passo un poc de ràpid. La gallina, ells han estat un poquet corrents, i molt bé. Estes píxoles truncades, que aquí no hi ha molt, però en una part del litoral és l'espècie dominant. És una petita fina que no passa molt del centímetre, però cria molt, és cíclica i forma part de l'alimentació de molts altres moluscos i de peixos. Els pòdios, que és espectacular. Aquesta caixeta, que és habitual de la nostra costa, segurament la gent, si no para atenció, la veu, perquè ja veu les dimensions, és miudeta, a diferència de la caixeta habitual, la renoe, que és més blanca. Aquestes són adultes i passen poc de l'incendio, de la sèpia. I bé, he portat el procés de confusió. He portat aquí el que he dit com a creixement del coneixement. Estan representats verticalment el nombre d'espècies que han trobat i de la dreta les mostres. De tal manera que la segona mostra porta el número d'espècies que no havien aparegut en la primera mostra. I la tercera, el número d'espècies que no havien aparegut en les dues mostres anteriors. Aquesta corba, si haguéssim arribat, si tendríssim a l'infinit, acabaria plana. És a dir, com que no està plana encara, vol dir que encara hi ha més espècies. Jo n'he trobat 71, però si segueixo buscant, encara en trobaré més, perquè les últimes encara me van aparèixer 5 de noves. Mentre faré noves mostres i siguis que apareixen espècies noves, vol dir que encara no sabem la riquesa total que hi ha allà. Per tant, 8 hores encara no s'obsien, n'hi ha més, encara no està plana. He intentat fer
alguna comparança amb els estudis de, que n'hi han fet i els avanços, la meva conclusió és que no les puc comparar. No les puc comparar perquè no hi ha, hagut un procés de racionalització i homologació del treball metodològic. En aquests estudis que hi ha presents, alguns ni estudien la metodologia, no estem parlant, hi ha qui estudia animals vius, hi ha qui estudia durant tots anys, ja siguen, per tant, no puc fer propietat de comparança. Sí que us apunto una cosa, perquè la idea és que a tot el món se considera que actualment hi ha uns 32.000 espècies de mol·luscs, al Mediterrani un 7 està en 1376, que representaria un 4,3% del total mer, que no està malament, perquè el recordo que el Mediterrani no arriba ni de lluny a 1% de tota l'aigua del planeta, de totes les mares del planeta. Bé, la comparança és que en les modes dominants no va arribar al sostre, com hem vist, en la forma de creixement, i ja tenim prop d'un 9% de la biodiversitat del Mediterrani. Per tant, Déu-n'hi-do, el Millars conserva una important biodiversitat. Hi ha una comparació amb treball, que ara no hi ha més detall. Aquesta comparança sí que la podem fer en propietat, per una cosa. En l'anterior no sabíem tampoc de l'esforç de búsqueda. En aquesta sí, he comparat el teu humil en una mostra de mola, que és la primera mostra que vaig a dir, i comparo en un punt on el plàgic mestre, el maestrat, fet és també en una hora de remolatge. Vull dir, podem comparar perquè són homogènies i en aquest cas jo vaig participar i per tant la metodologia és la mateixa. I ens adonem ràpidament que la platja de les Boles del Llas és més biodiversa que totes les altres platges de Vicarro, que són totes les de Vicarro, amb l'excepció d'una de Península que diria que és singular en el sentit que està al peix mig de la reserva natural d'Irta, i presenta una biodiversitat molt alta, probablement de les més altes, perquè hi ha una espanya de cultural castellonet més ben conservada, el veïn de la reserva de les altres. I s'acosta molt, veu en el 55 i 68. Mentre que les altres platges serien semblants, en espais antropitzats, com pot ser Amazona, són variables, però que presenten tots menys biodiversitat. Bé, les conclusions finals que avançaria és que d'entrada, que la riquesa de les platges era molt desmeat, era un temps de 8 hores d'esforç de búsqueda, de ser una espècie que, segons la cosa que decidim, encara no ha assolit el nombre total d'espècies, no ho podem encara assegurar, i que la riquesa es pot considerar relativament elevada, però un tot aprofundament antropitzat, és a dir, hi ha una biodiversitat important. És possible, i ho dic així, possible, perquè és una idea que tinc, una hipòtesi, però no tinc encara una base de desprovable per poder afirmar-ho, que el litoral on apareixen avortaments de rius, rius secs o avortaments importants, que vol dir aigua i sediments i fan orgànica, també a vegades, són més rics que els que no tenen els avortaments de rius. Això cal continuar treballant i veurem què ens diu les dades sobre aquesta hipòtesi. I la conclusió final és que caldria continuar les mostres i homologar la metodologia per fer treballs en altres llocs per poder fer